Iniciativa Verds i Esquerra Unida vol obrir un procés de consultes amb altres formacions per la presentació d'una moció de censura. Una moció de censura que haurà de ser acompanyada d'allò que està passant al carrer, que haurà de ser compartida amb la societat civil. No es tracta només que aconseguim 35 diputats per presentar la moció de censura. Es tracta que la moció de censura sigui un altre instrument. Un instrument més. Un instrument més que, sumat a la vaga general que hi ha hagut, que sumat a la iniciativa legislativa popular que planteja la plataforma d'afectats per la hipoteca, que sumat a les mobilitzacions que hi ha hagut i que hi haurà al carrer, posin de manifest la necessitat d'un canvi radical. I això què vol dir? Que no pot ser una moció de censura a l'ús. Mirin, les mocions de censura en altres èpoques es presenten quan hi ha una crisi de govern. Això no és una crisi de govern, això és una crisi de sistema. És un emplaçament democràtic. Supera les forces polítiques. Per tant, si hi ha diputats del PP, repeteixo, que senten vergonya del que ha fet estructuralment el seu partit, doncs que també s'hi sumin.